Petit Celler us ofereix aquest espai. Thought I'd do it anyway, 'cause there's nothing left for us to say. Ja hem dit que avui hi posàvem els vins del Pla de Bages i comencem aquesta secció que tenim cada dijous a la tarda del Petit Celler amb el Sebastià Lozano. Sebastià, bona tarda, com estàs? Bona tarda. Bé, avui quin convidat ens portes? Bé, avui us porto un senyor molt interessant, ve del Pla de Bages, és en Soler Gibert, en Josep, i és una visió nova que crec que fins ara no hem portat amb aquesta secció, que és aquest petit productor. Són 4 a casa seva, no tenen grans departaments de màrqueting ni comercials, sinó que entre 4 s'ho fan tot. I sobretot aquesta visió del Josep, que segur que us transmetrà, d'aquest sentiment que té sobre la vinya. Ell es considera un pagès, no pas un venedor de vins. Sí, senyor. I ell estima la terra, estima la vinya, i això és el que quan jo parlo amb ell sempre m'expressa, no? Felicitats, felicitats. Com està una mica nerviós, jo li vaig Pep, dir... bona tarda, com estàs? Bona tarda. Tu ets un pagès? Sí. Més que un venedor de vins? Sí, sí. Esclar que sí. I ens deia el Sebastià que sou 4 a la família, però és una família amb una llarguíssima tradició en el món del vi, no? És una família amb llarga tradició a la vinya. Sí, a casa som 10 generacions de viticultors. 10 generacions? 10 generacions. Des del 1730 va arribar el primer Soler Gibert Artés i com qualsevol pagès de la zona doncs, tenia vinya i es feia el vi a casa per autoconsum. Llavors sí que l'any 1910 doncs, el meu avi va començar a fer un celler una mica més grandet per elaborar una mica de vi per fer vi de granel. El 73 el meu pare el va ampliar i nosaltres l'hem anat ampliant. No sé si tu mateix o el Sebastià ens podeu explicar quines són les característiques generals d'aquesta denominació d'origen, la de Pla de Bages. Bueno, el convidat, el Pep, ens ho explicarà bé, Pep! El Pla de Bages és una deu molt petita, ja ho sabeu, és potser la més petita de Catalunya. Actualment hi ha 11 cellers, tots amb la idea de que tenim vinya pròpia i elaborem vi propi, tots petits, molt ben avinguts, i que fem uns vins, penso que extraordinaris, molt bé. També és una DO molt jove, no? Sí. Bueno, antigament a Catalunya és on hi havia més vinya de tota Catalunya. El que passa que amb la filoxera s'ho va carregar tot, i ara crec que no és la més petita és Alella. És la segona més petita, però bueno, remuntant, amb aquests 11 cellers, amb moltes ganes. Sí que és una DO que està de moda, a tota Catalunya. Les vendes es noten que el Pla de Bages es va posicionant i és una denominació d'origen una mica de moda i que agrada, Amb quines varietats treballeu vosaltres, Pep? Bàsicament en blanc només fem picapoll. Ara tenim 2 hectàrees de picapoll, 1 hectàrea de vinya centenària plantada el 1906, que és una vinya única, penso jo, una altra hectàrea plantada el 1997 amb els 4 millors clons de picapoll del Bages. Llavors tenim negre, merlots, cabernet sauvignon, cabernet franc i algo de sumoll. Bé, aquests són les varietats amb què treballen. Les vostres vinyes són ecològiques? Jo diria que són més que ecològiques. Més que ecològiques. Són més que ecològiques. O sigui, el que no paguem el CCPA, per la clar, no volem fer més burocràcia. Fins ara el nostre client ens coneix, sap com treballem, no fem servir mai herbicides, no fem servir molts pesticides, tenim molt clar que si vols fer el raïm tu per fer-te el teu vi no vols mal de caps, intentes tenir un raïm molt sa, molt equilibrat. Per tant, penso que és més que ecològic. És normal, és fer les coses amb cara i ulls. És ecològic i sense burocràcia. Exacte. Tan ecològic que no gasta papers. Rossinyol, això són les paraules d'un pagès que entén a la vinya, que sap les feines que s'han de fer. Tants papers i tanta merda, home, Pep, que has de fer un què papà, firma'm això i firma'm allò. Parla bé, Com vi, aquesta Freixeres, gent. parla bé. Els atabalen fins a... Josep, què opines de varietats com la Samsó o la Mandó, la Sumoll, inclús, Samsó, Mandó. o Picapoll negre, doncs, varietats autòctones de la zona que Jo el antigament picapoll n'havia sentit a parlar, Samsó i Mandó no. Pensaves que era un grup de música. M'ho heu d'explicar perquè realment té pinta un grup de música. Això hem preguntat avui als nostres oients, que quina d'aquestes varietats del país els agrada més. Aviam. Sí, amb el picapoll blanc tothom la coneix i sabem que hi ha coses negres. En picapoll negre n'hi havia poquíssim. I ara s'està començant a elaborar algun vi genial, molt maco. Amb sumoll és el vi clàssic que es feia sempre per vi de taula, però elaborant-el de manera moderna i amb una altra finalitat i amb un altre objectiu, crec que es podran fer sumolls molt, molt dignes. I Mandó és experimental, però es fan uns vins maquíssims. L'any que ve plantem una altra cosa, però d'aquí 2 anys vull començar a plantar Mandó amb feixes, en llocs molt concrets, que treballin molt poc, per intentar doncs, fer grans vins, que és el que volem fer des de sempre. Aquestes són varietats autòctones que s'havien perdut? Sí.
Però estan com experimentals, O sigui, en aquest cas, la menció d'origen o el Consell Regulador no les admet. Què n'opines d'això, Pep? Que la burocràcia és lenta, és el que deia. Ja hi tornem a ser, burocràcia, home! A l'Empordà passa una mica això, també, Sí, passa molt. El Mandó és molt del Montgrí, també, i poc el volen a l'Empordà. Per legalitzar una varietat han de passar uns anys, és una història. Una cosa. Poca feina, t'ho diré. Com ha anat la collita aquest any, Pep? Genial. Ha sigut un any... caram. Home, per favor, algú que parla amb Ha optimisme. anat perfecte, no? Aviam, ha sigut un estiu que no era massa calorós al començament, al setembre ens va fer una pluja el dia 11 que primer ens va espantar, i no ha plogut més fins a final d'octubre. Hem acabat la brema el 17 d'octubre, molt tard, molt tardana, hem allargat maduracions, ens ho hem passat bé. Felicitats pel Dadal que ens ha acompanyat una mica i andando. Pep, tu sempre has tingut vi a casa, tu has nascut amb vi. Tindrà continuïtat, això? Jo sempre he mamat el vi, la vinya, i he sigut feliç. Ara, amb la Teresa, tenim 3 fills que ho estan mamant cada dia, els agradi o no. Els hi dona el vi? Els fills? Clar, és que mamar no sé si és la paraula que has de fer servir, Pep, per parlar és una bona paraula. És una bona paraula. Quan són petits mamen vi. Vull dir que l'oloren tot el dia, I sí, jo crec que sí. Però tu ets molt jove, quina edat tenen els teus fills? Jo en tinc 47 i el meu fill gran en té 17, ara ja 14 i 8. El gran sí, ara està fent segon de batxillerat i l'any que ve té ganes d'anar cap a enologia. I sí, jo penso que... De fet, el que tenim ara és un somni dels meus pares, de la meva dona i jo això ho tinc claríssim. I mentre siguem feliços, farem aquesta feina. Si ells volen canviar de feina... I tots hi treballeu... Com us dividiu les feines? Anem tots a una, no ens la dividim. No dividim la feina, no, tots... Si hi hagués més gent com tu, el món aniria més bé. No ho sé si aniria més bé, però seríem més feliços, segur que sí. Sí, doncs és això. Això ja t'ho asseguro aniria més bé, t'ho dic jo. Sí, l'avi, que farà 82 anys, i jo, portem la vinya, les dones porten la cuina i la botiga i despatx, i perfecte. Una tradició de cada any és el sopar a la vinya, que organitza la confraria dels vins dels Bages, i que es fan unes vinyes que són propietat de la teva família, oi, Pep? Sí, són unes vinyes que en diem matacans, i és un sopar que el vam començar a fer fa 17 anys, una colla d'amics que ens trobàvem cada 15 dies per tastar vins i sopar i passar-nos-ho bé. D'aquest sopar es va néixer la confraria dels vins del Bages, els que vam estar molt temps allà, i ara el primer any érem 15 persones, que un dia ens va passar pel cap, anem a la vinya, farem un sopar a la lluna plena. Ara intentem tancar 150 persones i que vam 180, 200 cada any. És un escàndol. Aquest senyor i jo som confrares. Som confrares, aquest senyor. És veritat que vosaltres van fer confrares. Va fer confrares aquest senyor, el Pep? Sí, és un dels... El president. Jo hi vaig estar els primers anys. Quan em va néixer el tercer fill, la meva dona em va dir, tu, s'ha acabat de sortir cada dijous la aquí. confraria o la família, no? Comèdia, també amb la confraria, que passes cap a casa. Sí. Aviam, Ara ja ho enyoro. m'han dit que avui és molt important que ens expliquis com és aquest vi secret que tens al celler, perquè es veu que tens un vi secret. No és un vi secret, és una cosa que al Sebas li agrada molt, i a casa, ja més el vi bullit. Vi bullit, Sí, noi? Vi bullit. És una cosa que No t'has antigament estat mai o no? Sí? es feia a totes les cases del poble, se'n feia de vi bullit. Les cases de pagès tenien una caldera gran empotrada i les cases petites tenien una caldera petita de 50-60 litres, i tothom es feia el most, que el feia bullir, concentrar la meitat, i a partir d'aquí cada família tenia la seva recepta per fer el vi bullit. És molt divertit, nosaltres en fem cada 3 o 4 anys a casa, fem la concentració del sucre, i llavors traiem la xuleta de l'avi, que fa 50 anys que és mort, del meu avi, traiem la xuleta, l'avi ens la vigilem, i fem el que diu allà. I el resultat és? Tu l'has tastat, Sebastià. És un vi espectacular. Sempre que aneu a visitar el celler, que us recomano molt, si li demaneu us el deixarà tastar. No sé si allà us vendrà alguna ampolla, el que està clar és que nosaltres no ens en ven i a la botiga no en podem tenir, com a molt el podeu trobar a casa seva, i realment és un vi molt diferent, espectacular, que amb els postres és fantàstic, Sobretot això, si el aneu a visitar, feu visites, Josep, allà al celler i fem visites concertades per colles, per grups, adaptant-nos el que demanin i el que vulguin. Molt bé. El Pep ho deia com si fos la cosa més normal del món, perquè Artés havia fet històricament, però vins bullits, això és una categoria, vull dir, tu havies vist algun altre lloc, Sebastià? Jo només l'he vist a casa seva, la veritat, i a cap més celler no el coneixia, almenys amb aquest nom, no sé si com a concepte sí, però realment és d'aquelles coses que heu de preservar i que heu de mantenir. Es fa per això, per mantenir la tradició, però no per comercialitzar i per matar-nos a fer calderades de vi bullit i tot. Dona però sí que és feina, una cosa. Oi que us dona molta feina. Sí, és una calderada cada 12 hores. 12 hores calderada, però bueno, és una feina maca.
Recollim, Marta, algunes de les respostes que ens han donat els nostres oients. Els hem preguntat precisament quina d'aquestes varietats que estàvem parlant els agrada més i quin vin recomanarien d'aquestes. Per exemple, el Vicenç precisament ens diu: jo recomano un vi negre amb DO del Pla de Bages, Soler Givert, Cabernet Reserva. O la Sara, el Xarelo, l'Albert, diu: recomano un blanc 100% Macabeu, Aptià d'Agustí Torelló. L'Andrés, un Xarelo que m'agrada és l'equilibrista blanc fet per Canestruc. De Picapoll us recomanaria els de Badal. També de Badal, de Picapoll, els recomana la Rosa Junquer. La Pilar, Clos Lentiscus, del Montgròs. O en Josep Albert, jo us recomano el Gramona 3 Lustros Gran Reserva 2006. Cava Gran Reserva, que a part del Xarelo porta Macabeu. I en Pau ens diu: a mi m'agrada el Xarelo i cada cop estan els vins que més habitualment comprem a casa. Fantàstic. Anem al tast. Avui tastarem un Soler Givert, o no? Sí. Avui tastem un vi que és la joia. El nostre convidat, perfecte. En Josep fa 2 picapolls, un jove, que es diu Pic, que és sense pas per fusta, però té una petita part de fusta, i després fa un vi molt especial que surt d'una vinya centenària de menys d'una hectàrea, i des de l'any 2007 elabora aquest vi que es diu PDA. PDA té un sentit, que és picapoll d'acàcia. Acàcia és un tipus de fusta que no és de roure francès ni de roure americà, perquè doncs amb el Josep va estar fent proves i va veure que aquesta fusta, si era francesa o americana, es menjava el vi, i llavors es menjava tota la fruita del vi, i no s'expressava realment el que ell volia transmetre d'aquella vinya, i sobretot aquella vinya centenària, no?, que costa molt mantenir i que dona un fruit exquisit, no? Fa, segons l'any, 500 ampolles, 800, màxim 1.000, o sigui, és producció superlimitada, i és un vi únic al món per això, perquè és un picapoll amb fusta d'acàcia. La idea, Pep, d'on et va sortir? De l'acàcia. L'acàcia. La idea és aquesta, que el picapoll ens l'estimem molt, sabem que és la nostra varietat, però la fusta francesa o americana, els roures, es mengen la fruita, i et quedes amb un picapoll afustat sense fruita. Amb l'acàcia no, l'acàcia és molt neutra, i parlant amb diferents amics i començant a tastar alguna altra cosa, vam tastar algun vi fet amb acàcia, ens va agradar, ho vam provar el primer any amb una bota, i ara no és que només faci 500 o 800 ampolles, és que faci les que surten. És que no n'hi ha més. No dona per més, la vinya. Procedim al tast, Sebastià. Sí, som-hi. Hosti, ja no en tinc. Hosti, que sembla que vaig. Que no ho sabeu, que fins que no comença tard, aquest tast. Se n'aprofiten. Que comença el tast, no es pot veure el vi. El tast hauria de començar una hora abans. Explica'ns una miqueta com és aquest vi. Sí, ja veieu el color, que és un color groc amb matisos verdosos, el que ens indica la seva joventut, molt net, molt cristal·lí, molt brillant, i amb nas veiem aquests aromes de fruita, la fruita de la picapoll, que dona aromes de pera, de plàtan, i sobretot aquests aromes de romaní, de sotobosque, que es diu, que és aquesta elegància que dona la picapoll amb la combinació de l'acàcia. En boca, doncs, com heu comprovat ja, aquí més ràpid que altres, té un pas de boca molt sedós, molt suau. Ja en posem una mica més. Però molt ràpid, A mi m'ha passat ràpid. Correcte. Correcte. Llavors té aquesta acidesa marcada que el fa fresc i el fa mineral. Aquesta és la recomanació de la setmana, aquest PDA. Tenim un low cost, també, ràpidament. Sí. Sebastià? Sí, avui us he portat un vi que es diu Tocat de l'Ala, que és un empordà, que té un 60% de garnatxa, de vinyes velles, i un 40% de carinyena. Sebastià, necessito que ara em digues un número de l'1 al... 25. Algú que s'emporta aquest tast al Petit Celler? 25. En Pau. En Pau. I un número més de l'1 al... 134. El 134. 340, perdó, 340. De l'1 al 340. Lot de Capravo. 220. El 220. Mireia Ruiz. La Mireia Ruiz que s'emporta aquest lot. Gràcies, Pep. Gràcies, Sebastià. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.